Hem utilitzat aquestes fustes de jardineres inutilitzables per poder reparar jardineres en més bon estat. Amb fustes com aquestes les hem tallat i serrat i les hem picat aquí i aquí i aquí perquè s'aguantés més bé la jardinera i durés més que les altres. Un cop reconstruïdes, vam tenir que pintar-les amb oli de teca, que l'oli de teca penetra a la fusta i fa una capa contra la humitat. Aquí podeu veure la sorra que vam treure de les jardineres, hem fet un muntonet i han començat a créixer herbes. Aquesta sorra la reutilitzem barrejant-la amb substrat. Aquí podeu veure el resultat de les jardineres. Vam barrejar la sorra antiga amb sorra nova i a cada jardinera hi ha 3 plantes aromàtiques típiques del clima mediterrani. I les podeu veure. Aquí podeu veure la sal i la camamia, que es poden fer infusions, i l'espígol, que a part de fer infusions, té un efecte antifolia. Hola, sóc en Vicenç i us explicaré una mica com va començar tot això que tinc darrere. Va començar tot per una proposta del nostre company, en David, que segurament està darrere o alguna cosa. I el nostre professor en Vicenç la va acceptar i a poc vam anar fent. Vam tindre la possibilitat de combinar la teòrica de classe amb les pràctiques de fer honor i ens va agradar la idea. Jo sóc l'El i ell és en David. Quan en Vicenç va provar la proposta de fer l'hort, necessitàvem una parcel·la per fer-lo. I vam trobar una parcel·la de 3 metres de gros per de llargada 20. I no da molt al sol, però al migdia hi surt. La parcel·la no és gaire airejada i és humida. I tenim el sorrer i per això, per donar-li vitamines, hi farem un compost. El compost el farem agafant les canyes, males herbes i brosses i el ficarem en una caixa perquè es podreixi. Ahí, t'ho primarà. Hola, em dic Ilias, soc del grup Riera també. I quan vam començar a fer l'hort necessitàvem algunes eines, però hem vist que el centre ja disposava d'eines. I l'hort al principi estava tot així, hi havia un munt de canyes per aquí i pedres, vam treure un munt perquè pogués venir el pare d'un company nostre d'aquí de l'institut per passar el multicultor per poder plantar. Y ya está. Hola, soy Alejandro y en el momento en el que pasaban el horticultor nosotros buscábamos información de huertos ecológicos y decidimos hacer un método llamado paredes de cristal y pusimos las piedras estas para no pisar el suelo y no chafar la tierra y también porque sirve como refugio para los insectos. Y aquí hay plantas aromáticas con flor para que sigan el ciclo biológico de las plantas. Hola, jo em dic Anna i també soc del grup Riera. I quan ja havíem decidit el mètode de cultiu, vam fer les parcel·les, vam fer 2, aquesta és la nostra, que tenim varietats d'enciam, fruites com maduixes i també tenim mongetes. I aquesta, la meva esquerra, és per als alumnes de l'institut. I els primers alumnes en cultivar alguna cosa van ser els de primer C, que van cultivar camamila, que és la primera, i valeriana.
podreu veure com entrevisto els meus amics del grup del Riera i les preguntes són una miqueta improvisades, però segur que us podreu fer una imatge sobre el que es tracta el grup del Riera i espero que us animeu a fer-lo amb nosaltres. Bon dia. Bon dia. Què tal? Molt bé. Qui ets? Jo l'Erno. I què fas? Què estudies? Jo estic a quart d'ESO Riera, I què és això? un grup adaptat per als que prefereixen formar-se professionalment a treball. Molt bé. I què feu diferent als altres? Ens anem a una empresa a treballar. Sí? Totes les hores? No. Quin horari feu? Pues, doncs, dilluns, dimecres i divendres de 10. Quan sortim d'aquí a l'escola anem a l'empresa. A quina empresa vas? Jo, al motosquí, Què és això? un taller de motos. I què fas allà? Arreglar motos, Quin tipus? qualsevol. Molt bé. I aquí a l'institut què fas? Feu totes les assignatures? No, Quines feu? català, castellà, anglès, mates, naturals, tutoria. Sí? I si tenim alguna més no recordo. Vale. I què treballeu, què estudieu? Feu les classes igual que els altres? Però si m'acabes de preguntar, has dit que no. Allí que feu Ah, vale. Anem a naturals, fem un hort, Sí? sí, a l'hort de l'institut, que tenim un hort ben complementat, naturalment, Quin tipus d'hort és? un hort verd, Parcel·les encristal·lades. amb parcel·les encristal·lades. I què és això? Però jo què sé, un hort. Per explicar com és? Per Ah. què es diu així? Pues és quadrat, bueno, rectangular i està emparcel·lat. Ah, molt bé. I què teniu plantat? Com va sorgir aquesta idea? Això en Vicenç, és un cuco. Qui és el Vicenç? A Brufe de Naturals. I no us heu fet a l'hort? No, les jardineres aquestes que hi ha aquí baix. Sí? Sí. I què heu fet? Per què les heu fet? No estaven bé? No, estaven trencades, deteriorades, especialitzades, no ens agradaven els elements naturals. I vam treure la sorra, vam fer un muntó de sorra, les vam desmuntar, les vam picar i les vam vernissar, i vam ficar una tela i vam ficar la sorra vella amb compost. I què heu plantat? Plantes aromàtiques del Mediterrani. Clima mediterrani. Ja està? Sí, I com va el col·le? molt bé. Sí? Sí, Tens els companys estupendos. no gaire. Doncs ja està, s'ha acabat l'entrevista. Bon dia. Bon dia. Què tal? Bien. Qui ets? Alejandro, ¿Y qué estudias? pues en el cuarto Riera, ¿Y qué es eso? que pues es una clase, ¿no? Pero que está más orientada para aquellos que no quieren hacer bachillerato y quieren o sea, o salir a la empresa o hacer un ciclo formativo. Muy bien. ¿Y qué hacéis en este proyecto? Pues estamos 2 días aquí, hacemos 2 días enteros en el instituto, hicimos 3 días, las 2 primeras horas hacemos clase y los demás es empresa. ¿Y qué tipos de asignaturas hacéis? Pues las básicas, catalán, mates, inglés, educación física, tutoría, naturales y ya está. ¿Y estudiáis con libros o...? No, el material hace mi profesor. ¿Sí? ¿Y en la empresa qué hacéis? ¿Qué es? Pues la empresa son unas prácticas y hacemos pues trabajar un poco. ¿Y tú a qué empresa vas? A Campuch, una pastelería. ¿Y qué tipo de trabajo haces ahí? Pues hago pasteles, lo que me mandan, básicamente. ¿Va bien? Sí. ¿Y alguna asignatura hacéis algún proyecto especial? Ah, sí, en naturales hacemos un huerto. Es que llevas mucho tiempo sin venir. Sí, ya clavas, ¿no? Bueno, pues que hacemos un ¿Y huerto. qué tipo de huerto? ¿Qué hacéis en el huerto? ¿Cómo surgió y dónde está el Pues huerto? el design nos dijo de coger que había una zona ahí que no se utilizaba para nada y hicimos un huerto ahí. Tuvimos que venir con un motocultor a
la tierra, hicimos las parcelas y quitamos las cañas. ¿Sí? ¿Y solo habéis hecho el huerto? No. Ah, sí, no. Hemos hecho también las jardineras que están por aquí. Ah, porque no estaban bien. No estaban bien. Estaban muy deterioradas y no había plantas, simplemente había la gente tiraba las cosas ahí. Ay, ¿qué habéis hecho con ellas? Pues hemos quitado la tierra. Se las ha comido. Hemos quitado la tierra, hemos barnizado las jardineras y le hemos puesto una tela, las hemos reparado. Y habéis plantado plantas. ¿Y cómo te va? ¿Estás orgulloso de tener esta oportunidad de hacer este proyecto? Porque no todos pueden hacerlo. Ya. Sí, que estoy orgulloso, sí. Bueno. No sé si orgulloso sería la ¿Lo palabra. recomendarías a otros alumnos para que lo hicieran? Sí, porque bastante, o sea, es diferente. Y... Nuevas experiencias. Sí, claro. Nunca está de más aprender. Pues muchas gracias. Buenos días. Bueno, ¿Qué tal? muy bien. ¿Quién eres? Yo también tirador. ¿Y qué estudias? Yo en el Riera. ¿Y qué es eso? Es un grupo ¿De qué? del instituto. ¿Y qué hacéis? ¿Cuál es? ¿Por qué se llama Riera y ya qué cosas porque vamos a trabajar. os diferencian de vosotros? ¿Sí? ¿A dónde? Sí, ¿A dónde? pues a empresas. ¿Y qué horario tenéis? ¿Que vais toda la semana a la empresa? No flipas. ¿No? 3 días a la semana. ¿Sí? ¿Y los otros 2 días que hacéis? Pues aquí, pudrirnos. ¿Y qué asignaturas haces? Con las básicas. ¿Cuáles son? Yo qué sé. Catalán, castellano, inglés. ¿Te las sabes tú porque me las preguntas? No, yo no lo sé. ¿Tú también vas? ¿Qué eres tonto, tío? Que te tengo que entrevistar. ¿Y qué asignaturas hacéis? Pues castellano, catalán, inglés y matemáticas. Ni biología, ni educación Sí, física. y biología. ¿Y biología qué haces? ¿Números? Huerto. ¿Ah, sí? Sí. ¿Qué hacéis en el huerto? Pues lo hemos hecho. ¿Cómo? Pues ¿Estaba ya hecho o lo habéis empezado de nuevo? claro. Sí. ¿Y qué habéis cambiado en el huerto? Pues todo. Estaba sucio. Todo está. ¿Y qué habéis hecho para que esté limpio ahora? O plantar. ¿Y en las jardineras no habéis hecho nada? Claro, también plantar. Todo. Claro. ¿Qué habéis plantado? Yo qué sé. Yo eso no me lo sé. ¿No? ¿Y utilizáis libros por internet? ¿Cómo van las clases? No hay libros, no hay internet. ¿Y qué hacéis? Fichas. ¿Traen los profesores? Claro. ¿Y qué opinas de este proyecto? Pues que mola mucho. ¿Sí? Sí. ¿Te lo recomendarías a otros alumnos para que No. se unan al club? No, esto es solo para mí. ¿Sí? ¿Y los profesores os ayudan o Claro, me ayudas. estás orgulloso de tenerlos? Claro. ¿Y en la empresa qué haces? Con el pastelero. ¿Qué pastelero? ¿Y qué tipo de pasteles hacéis? Pues de todo. ¿Has aprendido? ¿Sales de Mucho. ahí con mucha... ¿Sí? Claro, con mucha ¿Te habilidad. gustaría seguir de pastelero o te diriges a otro? No, ahí me quedo. ¿Ahí te quedas? Pues me alegro mucho, Seguramente. mucho gusto. No puedo decirlo bien. Com va sorgir la idea del projecte Riera? Bé, quan nosaltres vam començar la direcció, fa quasi gairebé 12 anys, vam veure que hi havia un grup d'alumnes que abandonaven els estudis o els resultava molt difícil de graduar. Llavors vam intentar veure algunes possibilitats, altres alternatives, i vam veure que d'altres instituts
feien uns projectes singulars en el qual els nois sortien a les empreses a treballar, feien pràctiques i es motivaven. Això servia per ells per motivar-los especialment. Sobretot, per exemple, a Granollers, a Tordera, etc. Vam pensar, i per què no fer-ho aquí, en el nostre institut? Per què no fer-ho? Llavors va començar a moure's aquesta idea, vam parlar amb l'Ajuntament, després vam parlar també amb el Departament d'Ensenyament i finalment, al cap de poc temps, vam començar amb el projecte Riera. I quina ha sigut la teva experiència amb el projecte Riera? L'experiència ha estat molt bona. Jo vaig donar classes els primers anys als grups del Riera, després ja no, perquè tenia altres qüestions de direcció i també s'havien d'obrir altres projectes i altres qüestions, però l'experiència com a professor va ser positiva, els nois sí que estaven més atents, treballaven, l'abandonament sempre ha estat més baix, i després acadèmicament la majoria dels nois i noies que heu acabat aquí, la majoria heu aprovat, estem parlant d'un 80-90% dels alumnes que han aprovat, i a més de tots aquests, la majoria han estudiat un cicle formatiu de grau mig. Al principi, quan hi havia molta feina, els alumnes inclús trobaven feina a les empreses i algunes empreses se'ls quedaven, però després amb el temps i la crisi no hi havia feina a les empreses i van començar a treballar, a fer estudis de cicles formatius de grau mig. I la majoria amb èxit, perquè la majoria han aprovat els cicles formatius. O sigui, pensem que acadèmicament els alumnes que surten del Riera estan suficientment formats com per fer uns estudis de cicle formatiu. Espero que vosaltres estigueu preparats i que el pugueu fer amb èxit. Què opines del Riera? Home, que és un grup que és molt important perquè apreneu moltes coses i us aneu formant pel vostre futur professional. Clara, què n'opines del Riera? Em sembla que el projecte Riera està molt bé, ja que va enfocat cap a alumnes que volen agafar la sortida laboral quan acaben l'institut, i aleshores es treballa molt més pràctic i així no podem enfocar les classes d'una altra manera. Què opines del Riera? Bé, em sembla molt interessant i està molt bé que els nanos d'aquesta edat tinguin contacte amb el món laboral i tot el que això comporta. I com vas reaccionar quan et van dir que si volies un alumne del Riera a la teva empresa? Bé, la veritat és que molt bé, com que ja hem tingut altres alumnes, doncs bé, em sembla positiu que hi vinguin. Perquè t'han anat bé? Sí, la veritat és que sí. Estic contenta perquè la noia que he tingut ha complet en tema d'horaris i en tot plegat. Molt bé. Moltes gràcies. De res, home. Bon dia. Bon dia. Què opines del Riera? Del projecte Riera? Bé, em sembla un projecte molt interessant, sempre i quan els alumnes s'impliquin. I quan et van proposar que algun alumne vingués aquí a fer pràctiques, com vas reaccionar? Doncs molt bé. Estàs content? Sí. Sí? En general sí. Vale. Doncs moltes gràcies. De res. Acció! Bon dia. No, m'agrada més el teu Ramagès. Buenos días. ¿Qué tal? Han tret fustes de les jardineres que estaven inutilitzables per reparar jardineres en més bon estat. Vam tallar les fustes d'aquesta manera i les vam llimar i les vam posar aquí perquè s'aguantés més la jardinera i durés més. Què opina del Riera? Doncs opine que és una experiència molt bona per a alumnes fieres com vosaltres que voleu poca feina però que en un principi comencem a treballar activitats més pràctiques i trobo que al final penseu o se n'adoneu que podeu fer algunes coses i podeu, no sé, això,
treballar d'alguna manera. Trobar sortides professionals. Trobar sortides, sí, professionals i tal. Ara no té ganes de sortir. Així. Després gira i graves amb mi. Sí, s'acosta ara a algun primer pla. Tot lent. Vale, ara gira i gira. Bueno, és un gran motiu de joia i alegria cada vegada que veig els alumnes que van cap a les seves empreses a fer el país gran.